Va ser una de les notícies comentades ahir al nostre programa, a la tertúlia. Us recordaran vostès, el diari Levante publicava entre les seues pàgines que Moixent serà la segona població de la costera amb matraca en el campanar. I Las Provincias titulava Moixent donarà la matraca. Ens va cridar l'atenció la informació, la comentàrem ahir i avui volíem entrar en més detalls per a conèixer quin és aquest instrument i què és el que va a fer-se esta Setmana Santa a Moixent. Per això hem convidat al president de l'Associació de Campaners, Felipe Sánchez. Bon dia. Bon dia. Benvingut. Gràcies. Sou notícia? Sí. I bona. Sí. Que és el que estaves comentant fa un moment, que no tots són notícies bones el que es publiquen, quan és una bona ens agrada destacar-la. Sí. La matraca. La matraca va a sonar esta pròxima Setmana Santa a Moixent. Sí. D'on ve aquesta decisió? La matraca és una de les propostes que vam fer a la parròquia enguany, ja que complim l'Associació Campaners de Moixent 5 anys, i també es dona també la casualitat que la cofradia Santo Sepulcro enguany fa 100 anys, entonces no estem parlant de fa 50 anys, sinó la Setmana Santa de Moixent ja té una tradició, té una història, té unes arrels. Entonces, aquesta matraca també fa un homenatge a tots aquests cofrades que han fet aquest esforç per conservar aquesta Setmana Santa de Moixent. També es diu a viva veu per el poble que la cofradia de la Soledat se va fundar pel mateix temps, però com no tenim una fulla explicativa del Santo Sepulcro, sí que tenim un reglament en l'arxiu parroquial que ho data en el 20 d'abril de 1912. Entonces, la matraca, que és en forma de creu grega, ho refleja el primer aniversari de la cofradia Santo Sepulcro. Entonces, ya es un homenaje, y ya que les campanes se silencien durante el Triduo Pascual, que es desde el Glòria del Dijous Sant a Glòria del Dissabte Sant, entonces, al haver aquest silenci, la matraca produeix un so sec, trist, estrident, que és, igual com els tambors van per els carrers anunciant la Setmana Santa, des del campanar la matraca anunciarà quins són els tocs dels oficis. Estem veient imatges d'aquesta matraca. Explica-mos, detalla-mos. Estem veient-la, però transmitix-mos què és aquest instrument. És un instrument de fusta, està feta de fusta de faig, el que estem veient, els martells, i també el que són els eixos són de fusta d'Iroko, que és una fusta resistent. I són 12 martells que al rodar van colpejant la matraca i per això produeix aquest so sec i estrident i es tocarà de forma manual des del campanar. Allí al fons estem veient també una matraca que van fer els campaners de Moixent tradicional, que és la que anaven els xiquets, els monaguillos i els acòlits, anaven duent per el carrer, diguem, primer toc per l'ofici. Anem a escoltar-la, anem. Felipe, és curiós, i el que dius tu, el so és significatiu. Significatiu és el que l'Església està reflejant aquests dies, que és el dol per la passió de Jesucrist. No són 3 dies d'alegria, estem recordant la passió, mort i sepultura de Jesucrist. Entonces, des del campanar, com les campanes no se poden tocar, tindrem que se pot fer la processó que no hi ha pluja, tens ja una idea de que la processó se farà o que els oficis se faran. És un instrument que és de madera, conforme has explicat. Quin cost té? El cost girarà alrededor d'uns 1.000 euros, perquè l'ha fet una empresa que es diu Electrorecam d'Ontinyent, que són els que restauren les campanes, i el que són els detalls de les campanes de la matraca, el que és les epigrafies, nos l'ha fet un campaner d'Ontinyent. Són epigrafies que han quedat molt bé, reflexen les 4 cofradies de Moixent i la Hermandat, també l'anagrama de l'Associació Campaners de Moixent, la referència al titular, que són la tiara i les claus del papa, i també la imatge del patró, que és el Santíssim Crist del Mont Calvari. Esta matraca, lògicament, és originària d'ara, però això antigament ja existia, no? No eren iguals, per supòs, comenta-mos. La primera data històrica que tinguem escrita en Moixent d'una matraca data de 1827, que està en l'arxiu parroquial. El que no sabem si és una matraca en forma de creu grega com és esta, o si ja és una matraca de mà. El que sí recorden les persones majors del poble és que antigament, com aquella que havien vist de tradicional, una fusta que tu agarres el mànec i la vas manejant-la i anaven els xiquets, els monaguillos o els acòlits, com se diu,
pues anaven pels carrers, diguem, primer toc per l'ofici, entonces els xiquets anaven pels carrers corrent els 3 tocs que se feien, però tinguent una campana en el campanar són les campanes que des de dalt del campanar pues, convoques a la gent. Quan va desaparèixer més o menys aquesta tradició a Moixent, la dels xiquets, conforme dius tu? Pues la dels xiquets recorden que era l'època dels 1950-1960. La matraca antiga no s'ha pogut conservar, però degut a les persones que ho han recordat, pues, han pogut dissenyar. Era aixina i tenia 2 anelles per a colpejar la matraca. I més o menys hem pogut fer una rèplica de l'antiga, aunque no se toque, però per almenys tens una cosa que han tocat els moixentins. Clar. Com ha vist la població la recuperació d'aquesta tradició? Pues mirant-ho ha estat prou bé, la gent està satisfeta perquè el nom de la matraca ja veu una cosa diferent, no era una cosa com la d'antiga, que és la de mànec, entonces veu una cosa gran, estrident, que des de dalt se sentirà, i també una cosa peculiar perquè entonces el nom de la matraca ja no se queda en l'oblit, sinó que hem recuperat el nom de la matraca, entonces la gent ja nombra. Jo tocava la matraca de xicotet, jo anava per el carrer i sentia la matraca, entonces hem recuperat algo que antes se feia. Sobretot la gent major suposa que us recordarà amb molta estima, no? Ho recorda amb molta estima i quan veu la matraca s'alegra perquè entonces ja no és una cosa que hem perdut, sinó és una cosa que hem recuperat per al segle XXI. Ens has portat una fulleta, Felipe, la matraca del campanar de Moixent. Què és el que expliqueu ací? Ahí expliquem per què hem fet una matraca, per què s'hem esforçat per a fer una matraca i també expliquem a la gent quins són els detalls que té la matraca, els 4 dibuixets en les 4 cares que té, com he explicat, i això, i per què s'ho té que utilitzar la matraca. Hi ha, suposa, referències històriques, clar, tot detallat. Tot detallat. I també en la pàgina web també hem pogut explicar perquè no és una cosa, un capriç personal de fer una matraca ara, sinó també coincideix en aquestes dates històriques. Una el centenari de la cofradia Santo Sepulcro i l'altra en el 5è aniversari de l'Associació de Campaners. Entonces, és un motiu d'alegria que Moixent ara podrà gaudir en esta Setmana Santa. La instal·lació en el campanar ha sigut senzilla o...? No, encara tinguem que beneir-la. O sigui que té un procés encara. Anem a deixar-la encara en la nau central, en la nau lateral de l'església, perquè encara la gent pugui veure-la antes de que s'instal·le. O sigui, entonces quan va ser instal·lada? Instal·lada serà després de la benedicció. La benedicció segurament serà el dia 22, si no passa res, ja que ve molt de fred, entonces, quanta més gent acudisca a la benedicció i per última vegada la veig allà en terra, i després ja la instal·larem en el campanar. Suposem que finals de febrer, principis de març. I com esteu preparant aquesta instal·lació? Aneu a fer alguna cosa protocolari? No, preparar el que està preparat per col·locar la matraca ja està, perquè on em va col·locar la matraca hi havia una campaneta i aquesta campaneta l'hem traslladat a un altre ventanal. Entonces, el que és la situació de la matraca ja la tenim a punt. Entonces, sols que faltaria pujar-la, provar si va bé ahir en sonoritat i tot, i ja tenim la matraca en el campanar. Una de les coses que destacaven les informacions publicades ahir era que és el segon poble que va a fer sonar la matraca, perquè està fent-se ja a Vallada. Quines referències tens? Segons l'inventari general que hi ha de campanes de la Comunitat Valenciana, més o menys en els campanars que he pogut jo pujar al campanar de la Costera, i segons l'inventari sols hi ha 2 pobles ara, que és Vallada i Moixent. Vallada la té, sembla prou antiga i està en un costat del campanar. I ara tinguem Moixent, ja són 2 campanars que ja tenen matraca. Ojalà ja que eren més campanes que tingueren matraca i que s'utilitzaren, perquè no és una cosa que vas a col·locar en el campanar d'adorno, és una cosa que tens que utilitzar. Entonces, per això el sonido té que convocar a la gent, no té que estar amagat. Com han vist els veïns de Vallada? Tens referències? El que a Moixent aneu a fer també? No, de moment no sé res. Com es preveu la Setmana Santa, Felipe? La Setmana Santa, amb molta alegria. En moments de crisi tens algunes dificultats, hi haurà coses que degut a la crisi no se podran fer, però amb alegria i sobretot ara en el sonido de la matraca, a veure si es promou més la Setmana Santa, també aquestes dates històriques de la cofradia Santo Sepulcro, entonces no és una cosa que anem a deixar passar, n'hi ha que deixar constància. Han sigut cofrades que han passat per aquesta cofradia. Després també la cofradia de la Soledat, entonces n'hi ha que continuar esforçant-se per mantenir la Setmana Santa de Moixent. Comenta-mos i parla-mos també un poc de
la vostra funció, de la vostra associació de campaners. Què és el que esteu fent en estos 5 anys de vida que has dit que porteu? 5 anys de vida han donat per a molt i jo per almenys estic molt satisfet del que hem pogut aconseguir. Hem fet visites guiades al campanar, que ha sigut un èxit en tots els aspectes. El primer any vam programar 4 dies i se va añadir un altre dia perquè no donaven abast. Després, l'any passat van tindre que fer també, ens van demanar que feren visites guiades per a la trobada d'escoles en valencià que va estar en Moixent. La gent ja no se ho demana, no és una cosa que volen fer, sinó no se ho demana. I són més de 300 persones que munten cada any a l'any i hi ha persones que repeteixen. I gràcies a les visites hi ha gent, jo també vull tocar les campanes. Hi ha hagut joves que també han volgut acoplar-se a l'associació, perquè no és una associació tancada, és una associació oberta. Qui vulgui tocar les campanes, estem oberts a qui pugui tocar les campanes, sempre amb coneixement i sabent que tens el seu risc. I després també recuperació d'estocs tradicionals. Hem recuperat tocs tradicionals com el misbol, que al principi a la gent li costava molt. Què és el misbol? Per què voltegen les campanes? En el misbol no voltegen les campanes, sinó que estan plorant. Les campanes van d'un costat a l'altre i ploren. És un sentiment. Després el repic tradicional, que és el repic que des de 1950 o inclús més antic sentien els moixentins. També el toc d'alçar a Déu. I també hem incorporat nous com el toc de confessar, com un nou toc d'alçar a Déu solemne. I també el que és en el tema de la sala de les campanes, hem salvat, hem intentat que se quedaren en Moixent i que no robaren, perquè estaven en 2 ermites apartades, una campana que estava en la Casa Rabosa, que es deia Nieves, i una campana que se diu Sant Jaume. Entonces, ara compleixen una funció en el campanar i ja està. Felipe, donar-te l'enhorabona per estos 5 anys de tradició i, per supost, també per aquesta iniciativa, la recuperació de la matraca per al poble de Moixent. Que siga tot un èxit. Gràcies. Gràcies a tu per estar ací.